Estem en un moment d'emergència climàtica. Moltes persones doncs, es pregunten què poden fer per contribuir doncs, des de casa seva doncs, a combatre aquesta emergència, i per tant hi ha més sensibilitat a l'hora d'apostar doncs, per introduir les renovables a la llar, a casa teva, allà on vius. Sí, sobretot la diferència que hem vist des que vàrem iniciar el projecte, el programa, el 2019, és que sobretot al principi la gent venia més amb la voluntat, el desig de millorar casa seva, inclús més en temes d'habitabilitat, d'accessibilitat, de seguretat. I mica en mica hem vist com aquest desig canvia, no? I ara molts dels que venen ja venen amb ganes de millorar doncs, aspectes energètics de la seva llar, reduir el consum energètic, ser més sostenibles. Que les famílies doncs, estiguin preparades per anar amb un servei doncs, que els hi donarà tot l'assessorament que necessiten és molt important. El que no se li pot demanar a una família que haurà de fer aquesta inversió una sola vegada és que conegui els ajuts que hi ha, les diferents línies d'ajuts, els tràmits administratius que s'han de fer, fins i tot l'ajuda de finançerament, com fer possible doncs, aquesta despesa repercutint-la en el temps, i per descomptat el que és importantíssim és l'assessorament tècnic. Perquè està molt alineat als nostres valors, el fet de poder reduir la nostra petjada, i Garrotxa Domus està pròxim a nosaltres, està a Olot, i vam contactar, vam demanar informació, l'assessorament va ser superbo i vam decidir pues, tirar endavant el projecte. Ara inicialment amb la instal·lació de les plaques solars i en una segona fase amb aerotèrmia també.